Si tothom abandona les ciutats, qui hi quedarà? Aquells que no es poden permetre marxar-ne? Em pregunto, per què els grans hauran creat una ciutat tan perillosa com perquè els seus propis fills no hi puguin caminar sols? Nuestra filosofía es que todo el mundo debería tener acceso a cualquier cosa en la ciudad. Però avui hi heu parat i us heu preguntat qui més és part d'aquesta ciutat?